Benvinguts a un nou programa del Pic a Lletres d'Olot Televisió. Al final del programa d'avui sabrem quins són els centres semifinalistes d'aquesta edició del Pic a Lletres. Però avui competiran dos centres més, que seran el grup C de l'Institut La Garrotxa, representat per en Pol, la Txi i la Laia. Els aplaudim. I des del grup B de l'Escola Cor de Maria tenim a l'Elis, la Valen i la Maria, tres noies per aquí. Aplaudiment per elles. Recordeu que el més important no és guanyar avui, sinó acumular punts per entrar a aquest Pic a Rànquing que us portarà directes a les semifinals. Així comencem el primer nivell. Primer nivell, paraules que valen 10 punts per encert, amb un màxim de 5 lletres, verbs en infinitiu, i encara no hi ha homòfons, d'acord? Paraules senzilles que no us traicionin els nervis, tranquils i tranquil·les. Comencem per tu, Pol. La teva primera paraula al programa d'avui és barca. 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 B-A-R-C-A. 10 punts, els 10 primers que se'n van al grup C de l'Institut La Garrotxa. Molt bé, Pol. Liz, el teu torn. La teva paraula és monjo. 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 M-O-N-J-O. Sense problemes, 10 primers punts pel Cor de Maria. Sí, la teva paraula és premi. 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 P-R-E-M-I. Molt bé. Premi de 10 punts pel grup C de l'Institut La Garrotxa. Valen. Bruna. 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 B-R-U-N-A. Cap error de moment al programa. Laia, la teva paraula és quilo. Quilo. Q-U-I-L-O. Molt bé, Laia. 10 punts més. Els 30 punts d'aquest nivell són per vosaltres. Veurem si també els suma el Cor de Maria. Maria, l'última paraula del nivell 1 per tu és salar. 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 Atenció. Salar. S-A-L-A-R. Molt bé, Maria. Amb tots els concursants i tots els comodins sobre la taula, pugem un esglaó més en aquest concurs. Nivell 2. Paraules que valdran 20 punts per encert, ara sí que són una mica més llargues, amb un màxim de 8 lletres, verbs en infinitiu encara, i no hi ha homòfons. I com sempre el primer serà en Pol, l'únic noi del concurs d'avui. Vinga, ànims. La teva paraula és estreta. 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 E-S-T-R-E-T-A. 20 punts que se'n van cap al grup C de l'Institut La Garrotxa. Paraula per l'Elis. Temàtic. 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 Endavant. T-E-M-A amb accent obert, T-I-C. 20 punts pel grup B del Cor de Maria. Sí, la teva paraula és canalla. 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 C-A-N-A-L-L-A. I 20 punts més per vosaltres. Anem a la Valen. Trucar. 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 T-R-U-C-A-R. 20 punts pel grup B del Cor de Maria. Sense cap problema, aquest grup de noies de moment tampoc. Laia, paraula per tu. Èxtasi. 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 M, accent obert, X, T, A, S, I. Molt bé. Tots els punts sumats de moment des del grup C de l'Institut La Garrotxa. Veurem si així també ho fan. El Cor de Maria, darrera paraula del nivell 2, per la Maria és verola. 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 B-alta, A... Incorrecte, has dit B-alta, però aquesta paraula s'escriu amb B-baixa, E. Ah, vale. Primer comodí perdut, el grup B del Cor de Maria, un tortell de Can Carbasseres, que em quedo jo, però encara, noies, tranquil·litat, perquè podeu sumar molts més punts. Així anem al primer apartat de Lletres en Joc, l'embarbussament.
Aquestes dues targetes que tinc aquí correspon una a cada equip. Haureu de llegir-vos el vostre embarbussament i decidir qui de vosaltres el llegirà, d'acord? Recordeu fer-ho a poc, sense encantar-vos, però l'important és que no ens embarbussem per sumar 25 punts. Aquí fora nervis, perquè recordeu que només es pot sumar. Garrotxa, ho teniu clar? Sí. Començo? Som-hi. Duc com puc un ruc a un duc rus mut. Arregla't, ruc, que la plaça et duc. Comprovem. Sí, 25 punts, molt just, molt just. Tranquils, tranquils, que aquesta prova només us serveix per sumar. Qui llegeix del cor de Maria? Jo. La Maria, som-hi. Paco guarda les poques copes que, a poc, paca, toca i taca. Comprovem-ho? Molt bé. Doncs amb 25 punts per cada equip, anem al tercer nivell. Un puntet més de dificultat, paraules d'un màxim de 10 lletres, encara verbs en infinitiu, i no hi ha homòfons. Això sí, les paraules són més llargues, per tant, més complicades, concentració i tranquil·litat, que no us traicionin els nervis. Pol, la teva paraula és intrèpida. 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 I-N-T-R-E-P-I-D-A. 30 punts, cap a l'Institut La Garrotxa. Lis. Taranyina. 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 A poc, tranquil·la. La teva paraula és taranyina. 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 Repeteix-la. Taranyina. Sí, endavant. T-A-R... Incorrecte. La primera vocal d'aquesta paraula és una E i no una A. Això vol dir que perds aquest comodí, però t'emportes aquest aplaudiment dels teus companys. Som-hi així, continua lletrejant. La teva paraula és clavícula. Clavícula. C-L-A-V-I-M-A. 30 punts més per vosaltres. Encara tenen tots els comodins sobre la taula. I anem per la Valen. La teva paraula és extremeny. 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 E-X-T-A-R. Incorrecte, no hi ha cap entre la T i la R. Comodí, ja no en tens? No. Doncs me'l quedo. Cap aquí, el comodí. Un aplaudiment per la Valen. Ja no queden comodins al cor de Maria, però encara, noies, tranquil·les, perquè teniu temps. Queda molt de concurs per seguir sumant punts. Tornem a l'Institut La Garrotxa. La paraula per la Laia, la darrera per vosaltres d'aquest nivell, és distingir. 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 D-I-S-T-I-N-G-I-R. Molt bé. I la darrera paraula d'aquest nivell, com sempre, serà per la Maria, és moviments. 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 M-O-V-I-M-E-N-T-S. Molt bé. Ja veieu que van forts aquests concursants. Per una banda tenim el grup C de l'Institut La Garrotxa, que ha sumat tots els punts i no ha perdut cap comodí, oi que sí? I per l'altra banda, doncs aquí, el grup B del Cor de Maria, ja no els hi queden comodins. Així passem al barbarisme intrus. Nova prova de lletres en joc, el barbarisme intrus. Us diré tres opcions, entre les quals hi ha una paraula que no correspon al nostre diccionari, sinó que és un barbarisme. I això us permetrà sumar, recordeu, 25 punts. El primer barbarisme intrus l'haureu de trobar entre aquestes tres paraules. A, arrimar. B, reprendre. C, regatejar. Ui, ui, quina rapidesa. Heu estat les primeres, Cor de Maria. Resposta. Digues. Digue-ho tu.
Noies, necessitem la resposta ara mateix, sisplau. Reprendre. Reprendre, ho comprovem. Ho t'havia dit. 25 punts per vosaltres. Escolta'm el jurat. En català, el verb que designa l'acció de continuar una cosa que havia estat interrompuda no és reprendre, sinó que és reprendre. Molt bé, tornem a jugar una vegada més al barbarisme intrus. Recordeu pensar abans de prema el polsador. D'acord? I l'altre equip, també atentes, perquè encara podeu sumar 25 punts més si sou ràpides. Les paraules entre les quals heu de trobar el barbarisme intrus són agraciat, B, dragó, C, suplet. Ara sí, heu estat més ràpids. Pol, ja sabeu la resposta? Pots repetir? Us ho he dit, eh? Us ho he dit. La diem. Resposta. Ens cal una resposta immediatament. L'A, agraciat. Provem sort? Doncs no, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Rebot. Noies. La B. La B. La B, dragó. Ho comprovem? Doncs no, tampoc. En aquest cas, el barbarisme es trobava rere l'opció C, soplet, i és que en català del dispositiu que mescla aire o oxigen i gas per obtenir una flama de temperatura alta en diem bufador. Us he avisat, us he avisat. Primer pensar i després prema. Bé, així arribem, doncs, al moment de saber, de respondre a la pregunta que segurament us esteu fent, vosaltres i des de casa. Quants punts porten els nostres concursants d'avui? El grup C de l'Institut La Garrotxa d'Olot ha aconseguit sumar fins ara 205 punts. Molt bé. I el grup B de l'Escola Cor de Maria, també d'Olot, n'ha aconseguit sumar 150. Molt bé, un aplaudiment pels nostres 6 concursants, encara tots ells a plató, per participar i seguir sumant punts al nivell 4. Un grau més de dificultat, per tant, aquesta prova requereix especial concentració. Paraules d'un màxim de 12 lletres, sumareu 40 punts per encert. Encara tenim verbs en infinitiu, però també formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresi i guionets. Però un avantatge per vosaltres i és que podeu demanar-me ajuda si la necessiteu. D'acord? Vinga, som-hi, Pol. La paraula per tu és audiovisual. Audiovisual. Ajuda. Ajuda, que fa referència a l'audició i a la visió alhora. Va. Audiovisual. A amb accent, U... Incorrecte. Aquesta paraula no porta cap accent. Pol, perds el teu comodí. Tortell, que se'n va, però encara es queda ell. Un aplaudiment. Lis, la teva paraula del nivell 4 és estèticament. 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 E-S-T-E-T-I-C. Incorrecte. Aquesta E porta un accent obert. Te l'has menjat i per això t'hem de dir adéu. Fins després, Lis. Continuem el Garrotxa amb la Xi. La teva paraula és antediluvià. Antediluvià. Ajuda, sisplau. Vols ajuda? Sí. Molt antic, anterior al diluvi. Antediluvià. Antediluvià. A-N-T-E-D-I-L-U-V-I-A-R. Incorrecte. En aquest cas no era un verb, sinó que era un adjectiu. Aquesta A porta un accent. Comodí, que se'n va de la taula del grup C de l'Institut La Garrotxa. Valen, el teu torn, amb la paraula desavingudes. Desavingudes. Ajuda, sisplau. Que discrepen sobre algun tema. Desavingudes. D-E-S-A-V-I-N-G-U-D-E-S. Molt bé.
40 punts pel grup del Cor de Maria. Darrera paraula per vosaltres d'aquest nivell, equalitzador. Equalitzador, Laia. Ajuda? Sí. Aparell que compensa o modifica deliberadament les irregularitats de la resposta d'un sistema electrònic. Déu-n'hi-do, quina definició. Equalitzador. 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 40 punts i un aplaudiment fort per la Laia. Vagiu molt bé. Darrera paraula del nivell, Maria. Tranquil·la. Alfabreguera. Alfabreguera. Hi ha qui diu... Ajuda, sisplau. Planta herbàcia molt olorosa, emprada com a condiment. Alfabreguera. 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 ALFABRAGU. Incorrecte, la vocal que hi ha després de la R és una E i no una A. Fins ara, Maria. Eliminada. Ens trobem d'aquí un moment. Valent, et quedes sola com a representant del grup B del Cor de Maria, però tranquil·la perquè encara pots seguir sumant punts per al teu equip. I així passem a la definició amagada. Una paraula, recordeu, amb tres possibles definicions i haureu de trobar, doncs, la correcta, la que li escau. La primera paraula és cogulla. Cogulla. Us sona? Què va? De res? Què va? Què va, diu en Pol. Opcions. A. Tipus d'enciam de fulla rissada. B. Hàbit que vesteixen alguns frares. C. Cop al cap. Pots repetir, ho podeu comentar, sisplau. Recordeu que en aquesta prova hi ha rebot. Cogulla. Cogulla. Opció A, tipus d'enciam de fulla rissada. B, hàbit que vesteixen alguns frares. C, cop al cap. La paraula és cogulla. Sí. Cogulla. Pensa-t'ho bé, Valent, perquè pensa que si ells fallen, tens la possibilitat d'esgarrapar aquests 25 punts. D'acord? Ho sabeu? Sí. A. A, tipus d'enciam de fulla rissada. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Rebot per la Valent. Ho pots tornar a repetir, sisplau? Tornem a repetir-ho. Les opcions que et queden per cogulla són hàbit que vesteixen alguns frares o cop al cap. La primera. La primera. Hàbit que vesteixen alguns frares. Ho veurem. Respira, perquè t'emportes 25 punts més. I encara juguem una altra vegada la definició amagada. Aquest cop la paraula és userda. Userda. Userda, Valen. Et sona aquesta paraula? Ni idea. Ni idea. Doncs aquestes opcions són les que tens per triar. A, herba de pastura. B, dona que viu sola. C, persona que repa. I la paraula és, te la repeteixo, userda. Userda. Opció A, herba de pastura. Opció B, dona que viu sola. C, persona que repa. La tercera opció. La tercera opció. Ho comprovem. No, no, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Rebot per l'Institut La Garrotxa. La A. La A, herba de pastura. Sí. 25 punts. Per vosaltres, tres concursants per una banda, la Valen sola com a representant del grup B del Cor de Maria. I així passem al nivell més difícil, el 5. El darrer nivell del programa d'avui, on sabrem qui dels grups és el dels semifinalistes que arribaran, poden arribar a la final d'aquest programa. 100 punts per paraula ben lletrejada, mots de partir de 13 lletres, verbs en infinitiu, i aquí ja tenim de tot també, formes conjugades, homòfons, manlleus, cultismes, però amb la sort que teniu de demanar ajuda. Feu-ho perquè us pot ser molt útil, d'acord? Comencem per en Pol amb la paraula augmentativa.
Augmentativa. Ajuda. Ajuda, que augmenta, que fa més gran alguna cosa. Augmentativa, augmentativa. Augmentativa. A, G... Incorrecte, abans de la G hi va una U, que t'has menjat. T'has menjat una lletra i per això t'hem de dir adéu, Pol. Un aplaudiment per ell, que ho ha fet molt bé. Valen, la primera paraula del nivell 5 per tu és descomprometre. Descomprometre. Pots l'ajuda, sisplau? Algú fer-se enrere d'allò a què s'havia compromès. Descomprometre. Descomprometre. D-E-S-C-O-M-P-R-E-M... Incorrecte, la vocal que hi ha després de la R és una O i no pas una E. T'has equivocat i per això estàs eliminada, Valen. Adéu, fins ara. El grup B de l'Escola Cor de Maria es queda sense representants, però les dues noies de l'Institut La Garrotxa del grup C, recordeu que podeu seguir sumant punts. Ho fem amb la Xi. La teva paraula és sobrevaloració. Ajuda, sisplau. Acció de valorar una cosa, una persona, en més del que val. Sobrevaloració. Sobrevaloració. S-O-B-R-E-V-A-L-O-R-A-C-I-O amb accent tancat. Molt bé. 100 punts que poden ser decisius. I darrera paraula del nivell per la Laia. Inapel·labilitat. Inapel·labilitat. Ajuda, sisplau. Qualitat d'allò que no es pot apel·lar, discutir. Pots repetir? Inapel·labilitat. Encara té el comodí la Laia. Som-hi. Inapel·labilitat. I-N-E... Incorrecte. Aquesta vocal és una A i no pas una E. Un aplaudiment per elles. Hem arribat al final del programa. Fem entrar la resta de concursants per saber com queda el recompte de punts. Som-hi. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. El grup C de l'Institut La Garrotxa ha aconseguit sumar al final del programa 370 punts. Un aplaudiment. I el grup B de l'Escola Cor de Maria n'ha aconseguit sumar 215. Fort aplaudiment per elles també. Arriba un moment decisiu en aquest programa, el de conèixer qui seran els quatre semifinalistes del Picalletres de la Garrotxa. Pica Ranking. En quarta posició, el grup B de l'Escola Pia d'Olot amb 410 punts. En tercera posició, el grup B de l'Institut La Garrotxa, també d'Olot, amb 455 punts. En segona posició, el grup A de l'Institut La Garrotxa d'Olot amb 515 punts. I en primera posició, el grup A de l'Escola Pia d'Olot amb 575 punts. Acabem doncs amb un fort aplaudiment per en Pol, la Xi, la Laia, la Liz, la Valen i la Maria. Ens retrobem a la primera semifinal del Picalletres de la Garrotxa. Fins llavors, adéu-siau.